Hola, què tal, com estan? Benvinguts una setmana més a la ciutat dels llibres, ja ho saben, cada setmana un llibre, cada setmana un autor, i avui tenim un autor, però és un autor una miqueta especial perquè ens porta un llibre que ens ha interessat molt, però no és només un autor, sinó que és un editor i és una persona que ha fet moltes coses en aquest negoci, per tant, passem a parlar-ne amb ell, amb el senyor Jordi Fernando Aloy. Què tal? Gràcies per estar aquí. Molt bé, gràcies a vosaltres. No, jo he volgut dir que, esclar, sí que és un autor, perquè tenim una novel·la, la primera novel·la, crec que L'assassí del tirant, en parlarem seguidament, però que el senyor Jordi Fernando és alguna cosa més, perquè ha publicat altres llibres de relats i d'assaig històric, però a més és impressor, i a més és editor, sempre s'és editor, de l'editorial Meteora, juntament amb la seva senyora, la Maria Dolors Sàlies. I per tant ens agrada molt perquè és tota aquesta faceta. He viscut sempre al voltant del llibre, del paper imprès, de l'olor de tinta i de tot plegat, no? Perquè als 14 anys jo vaig entrar a treballar a la impremta del pare, a la impremta de barri, del barri de Sants, de Barcelona, i no ho he deixat mai. Vull dir, sempre he estat envoltat de tots aquests materials que tenen relació amb la lletra impresa, amb els textos i, en fi, amb els llibres al capdavall. Ha estat responsable d'edicions de l'Ajuntament de Barcelona i des del 2000, juntament amb la Maria Dolors Sàlies, ha dirigit Meteora fins ara que s'han jubilat. No sé, allò que es diu. Però clar, i he dit que era impressor, i he dit que era editor, i no he dit que era llicenciat en Filologia Catalana, però després en parlarem per una raó que té a veure amb el llibre, però a més és traductor, perquè vostè ha traduït gent molt important, Virginia Woolf, He tingut la sort de traduir la Virginia Woolf, sí, el Bradbury també, i després va haver-hi una època en què vaig traduir molts autors per editorials que publicaven, sobretot de la llengua anglesa a la catalana, i després també durant bastant de temps vaig traduir per TV3 sèries, pel·lícules, en fi, una sèrie de coses que vaig estar potser 10 o 12 anys treballant a fons amb tot aquest tema. Havia publicat 2 llibres de relats, també l'assaig històric, La casa de la ciutat, un itinerari i 2 relats, L'home de les cadires i La negreta, i altres veus emmudides. Passar el relat a la novel·la, per això, és una altra cosa. Bueno, clar, jo li pregunto a vostè què és el que hi entén, És una altra cosa, però en l'últim, diguem-ne, recull de relats que vaig publicar, aquest de La negreta i altres veus emmudides, ja ho assajava una mica, perquè són 7 relats, però de fet són 7 novel·les històriques curtes. O sigui que ja, d'alguna manera, ja ho vaig començar a assajar, perquè és un gènere que sempre m'ha entusiasmat, la novel·la en general i després la novel·la de gènere, com pugui ser la històrica, la negra, en fi, etc. Bueno, és vostè per d'acabar vestit de negre avui, i jo també tenim una relació amb el negre, perquè permetin que li digui, li agraden, han estat relacionats amb el Tiana Negra, dels quals en són, diguem-ne, impulsors, no sé si la paraula és correcta. I organitzadors, estem ficats en tota la feina de muntar el festival any rere any, que ja ha complert 11 anys, que això ja es pot dir amb la boca una mica grossa, perquè és difícil, i bé, és un gènere, el gènere negre, que ens agrada molt, però no únicament. Vull dir, jo soc aficionat a la novel·la en el sentit més ampli de la paraula. Però quan es disposa a escriure una novel·la, podem dir que és una novel·la negra, o podem dir que negreja, o podem dir que és una novel·la que negreja, perquè sí que hi ha crims, no? Sí. A veure, l'estructura essencial d'una novel·la negra hi és. O sigui, hi ha crims i hi ha una investigació. Si entenem per novel·la negra aquelles novel·les procedimentals que el policia a poc va descobrint, o el detectiu, no seria aquest el cas. Aquí no hi ha policies. Exacte, aquí no. Policies en surt un al final, que és un policia local d'un poblet d'una illa grega perduda i prou, no? Però vull dir, jo no hagués estat capaç tampoc de fer una novel·la procedimental perquè em desconec els procediments policíacs, per tant, era ficar-me en un jardí, senzillament, no? El que sí que vaig intentar de construir, des del punt de vista de l'estructura negra del llibre, és una investigació que qualsevol persona del carrer la pogués dur a terme inspirat en un fet, en una pista, que a ell li cridés molt l'atenció i que estirés el fil. I a partir d'aquí
s'ha construït la novel·la amb aquests paràmetres. Abans he parlat una mica de la seva situació personal i he dit que en tornaríem a parlar perquè vostè és llicenciat en Filologia Catalana i vostè s'acaba de jubilar. Exacte. I l'Arnau Julià és un jubilat que vol acabar una tesi sobre el tirant lo blanc. Exacte. Per tant, aquí hi ha algunes similituds. Hi ha similituds amb dues o tres coses. Per exemple, en el fet que fos filòleg, en el fet que fos jubilat, en el fet que fos impressor d'ofici... Que visqués a Sants. Que visqués a Sants durant una època de la vida, almenys en el meu cas. I després també que fos una persona interessada per tot el món de la literatura i tot això, evidentment, això és coincident. També hi ha una coincidència en l'any de naixement. Tant l'Arnau Julià neix el mateix any que vaig néixer jo. Tot això diries, estàs parlant de la teva vida, en absolut. A partir d'aquestes coincidències, tota la resta ja, l'Arnau Julià va per un camí i jo, afortunadament, he anat per un altre. No? Però vull dir, vaig aprofitar tots aquests materials comuns per treballar sobre segur. Vull dir, quan tu planteges que aquest filòleg pot procedir a una investigació a través d'una obra magna de la nostra literatura, doncs clar, t'estàs assegurant de treballar, de caminar un terreny, diguem-ne, segur, no? Que no et ficaràs en sorrals, no? I això és el que he fet. Ara, a partir d'aquí, tota la resta ja és inventiva, ficció, digue-li com vulguis. No? Parlem d'una novel·la i, per tant, això l'autor ha de decidir fins pot o no pot, però és veritat que hi ha uns paràmetres que podem llegir en la contraportada, en la promoció, aquestes coses que es fan. D'entrada, l'Arnau Julià és un jubilat. És un jubilat que escolta per la ràdio que es havia produït un crim a Sants, curiosament, que és el seu... Bueno, anava a dir barri, però com que jo encara soc de Girona, podríem dir la seva població, el seu poble, perquè encara hi ha un sentiment, Sants. En els anys que jo vaig viure a Sants era més un poble que una part de Barcelona. Ara ja és diferent, tot això. Crec que era, parlo de memòria, l'any 57, hi havia hagut un crim que tenia un element que era molt cruel, que va ser molt cruel, un empalament, i que tenia elements que el van portar a la novel·la de Joan Martorell, curiosament, quan està decidit a acabar una tesi, diguem-ne, avançada amb l'edat, per dir-ho d'alguna manera, sobre el tirant lo blanc, i aquí se comencen a juntar unes quantes coses. En aquesta mort apareix un cartell al costat de la víctima en què hi ha el nom d'una illa grega, que es diu Megisté, que està a prop de la illa de Rodes. La illa de Rodes, dintre del tirant lo blanc, és molt important i passen moltes coses a la illa de Rodes. I aleshores l'Arnau Julià, com que està fent la tesi doctoral sobre el tirant lo blanc i no sap com enfocar-la, comença a agafar detalls d'aquí i d'allà per veure aviam si pot estirar fils que li serveixin per la tesi doctoral. I al sentir el nom de Megisté vinculat a aquest crim, comença a fer volar coloms, no? O sigui, comença a animar-se ell sol. De fet, el crim era un crim d'aquell, un senyor que surt del cinema i que va fumar passant per una... I de sobte és sorprès i... Exacte, allà l'enxampen i li fan una mort molt cruel, molt cruel. Un home que venia, que havia estat... O sigui, era un exiliat, havia estat 2 anys a l'exili després de la Guerra Civil, havia participat en la Guerra Civil, s'havia hagut d'exiliar a França, havia participat, diguem-ne, en tot el que va ser la resistència, després torna a Barcelona a començaments dels 50, es torna a embolicar una mica en política, però no l'enganxen pels pèls i se'n pot salvar, i ell el que vol és refer la vida amb una dona que acaba de conèixer i que pot ser una manera de refer-la, no? I en aquest moment doncs, li passa això. No? I a partir d'aquí, d'aquest crim cruel, tot això és explicat per un criminòleg per la ràdio, no? I el nostre protagonista, l'Arnau Julià, ho escolta, diu, sent aquest programa, i diu, carai, aquest crim, al barri on jo vaig néixer, l'any que jo vaig néixer, i a més amb la connexió amb Megisté, que és una illa que està al costat de Rodes i que pot ser que el tirant lo blanc hi passés força sovint, amb els seus periples, anant cap a Haifa, anant cap a Jerusalem, anant cap allà on fos, no? I aleshores comença a lucubrar,
Però a mesura que lucubra... Aquí també hi ha una directora de tesi, la Llúcia Giner. Llúcia, exacte. La Llúcia Giner, que és la que li porta la tesi, li diu, escolta, tu aquí m'estàs explicant una sèrie d'històries que tenen molt poc a veure amb la literatura i amb el Tirant lo Blanc estrictament, i m'estàs explicant una història detectivesca, vull dir, on vols anar a parar per aquí, no? I ell, a base d'estirar fils i d'agafar més proves i d'aconseguir més pistes, arriba gairebé a convèncer-la que allò hi ha material de fons, no? Fins al punt que, així com primer la Llúcia Giner més aviat el desanima, arriba un moment que la Llúcia Giner s'anima amb ell i gairebé li fa com d'ajudant. En lloc de ser al revés, la directora de tesi esperar resultats, ella també s'incorpora amb aquesta altra tesi, que seria la trama negra, de l'Arnau Julià. I aquí van treballant tots dos, de vegades per desanimar-lo, de vegades per ajudar-lo. La clàssica parella, en certa manera, molt poc clàssica, si m'ho permet, però en tot cas que funciona com a parella. Aquest criminòleg que escolta a la ràdio, vostè el pinta llavors com una persona molt recelosa, molt estranya, i que quan l'Arnau Julià el va veure, doncs, en certa manera l'engega, perquè li diu que li buscarà una sèrie de coses que no els hi busca. En el primer moment, el criminòleg aquest li fa com una certa gràcia que algú l'hagi sentit per la ràdio i s'interessi per un dels temes que hi ha parlat, etc. i el rep a casa seva, però hi ha un moment de la conversa en què veu que l'interès de l'Arnau Julià li pot trepitjar l'ull de poll, diguem-ne, no? Per una sèrie de coses que el lector descobrirà més endavant, no? I aleshores, a partir d'aquest moment, hi ha una conversa telefònica d'aquest senyor amb un tercer i es tanca en banda. Tot el que primer eren facilitats, de cop i volta, pam, allò es tanca i gairebé el treuen del pis amb pentes, no? I a partir d'aquí és quan ell s'interessa més, com és que ha tingut... Sí, perquè hi ha un senyor alt, gros, exacte, una mena de majordom, exacte, una figura allà un pèl estranya, que ell veu un ambient que primer era molt dúctil i molt amable i de cop i volta es veu gairebé empantat a la sortida, no? I això, d'alguna manera, el pica, no? Diu, caram, com és aquesta reacció? I li prometen que li enviaran una documentació que mai no arriba i això encara el fa, diguem-ne, entrar més en el tema, sospitar més i començar a tenir més ganes d'investigar tot allò. Crec que no és desvetllar gaire res perquè estem al començament de la novel·la, però el seu jubilat impressor i que està fent la tesi al Tirant lo Blanc, de repent agafa i escola a dintre, escola a dintre, això crec que ho podem dir, i li passa una sèrie de peripècies. Ell està esperant aquesta documentació que no li arriba, no? Aleshores, com que no li arriba de cap manera, ell se sent també una mica traït. Aquí hi ha algú que no ha complert la seva paraula, no? I aleshores, com que pensa, si ell no compleix la seva paraula, jo em puc, diguem-ne, donar certes llibertats, no? Perdó. I aleshores ell procura aconseguir aquesta informació, diguem-ne, sense que els altres ho sàpiguen, no? Per dir-ho d'una manera fina. Aprofita que el criminòleg va a un congrés... Exacte, va a un congrés i ara és la meva. Però queda el majordom. Exacte, ara és la meva i com diguem-ne, driblar, que diríem, des d'un punt de vista esportiu, el majordom i, bueno, s'ho fa venir bé, no? I a partir d'aquesta informació que va aconseguint, ell cada cop està més interessat en aquesta trama criminal, perquè veu que la cosa va bastant més enllà d'aquell primer crim del barri de Sants de Barcelona, i com més interessat està en la trama criminal, més es creu que té relació amb el Tirant lo Blanc. I a partir d'aquí hi ha una sèrie de coincidències, de ciutats on han passat coses i ciutats on el tirant hi va o hi passa. I vostè s'emporta l'Arnau a voltar ciutats. Exacte. I volta ciutats, crec que es poden dir, passa per Venècia, va en aquesta illa a prop de la... va a Grècia, a prop de l'illa de Rodes, va a Londres, a Roma, a París... I va trobant coincidències que el porten totes, pistes que el porten totes al Tirant lo Blanc. Aquí va ser l'excusa que em vaig permetre com a autor per explicar una sèrie de problemes de la història del segle XX vinculats a cada un d'aquests llocs, que pròpiament no tenien res a veure amb la trama criminal, podríem dir, però sí que tenen relació amb els personatges de la trama criminal. I vaig aprofitar aquesta visita de diferents ciutats per enfocar una sèrie de problemes de la segona meitat del segle XX
molt mal resolts, les conseqüències d'aquesta mala resolució les estem patint nosaltres ara. No? Per exemple, el tema del fals tancament de tots els països del bloc exsoviètic, això per un cantó. El tema de l'eliminació sempre fraudulenta dels residus tòxics. El tema de la pena de mort. És que hem llegit Brunetti i podem pensar que això passaria... Exacte, no? La Donna León, vaja, Brunetti és el protagonista. Un llibre de la sèrie Brunetti que en parla tot això, del que passa a Màrgara i totes aquelles ciutats del Golf venecià i tota la quisca que hi arriben d'allò. Bé, doncs és un altre exemple situat també en el context italià, però que va ser molt difós en aquell moment perquè va ser una gran vergonya pel país d'Itàlia, no? En aquest sentit. La pena de mort, deia també, és un altre dels temes que s'apunta en aquest circuit de ciutats. La pena de mort és un tema que diríem que a l'Europa occidental està més o menys resolt. Més o menys, perquè això, de vegades, un dia a l'altre, tens sorpreses, com ara l'estem tenint aquí amb el tema de l'avortament i totes aquestes coses que tornen a florir quan tu creies que això ja estava superat. Carpeta tancada, no, l'obra. No, la carpeta s'obre i tornem a ser altra vegada. Està en el Constitucional, per exemple, el tema de l'avortament. Exacte, que dius, Déu-n'hi-do, no? Vull dir, al cap de 50 anys estem parlant i discutint del mateix. Doncs bé, la pena de mort per a Europa occidental seria un tema resolt, però a 1.000, 2.000, 3.000 quilòmetres d'aquí i països molt importants i que tenen molta població a nivell mundial l'estan aplicant. No? I el debat aquest és un debat que a molts llocs, entre cometes, civilitzats, encara ho estan practicant. I també és un altre dels temes que, en el moment que ho situo jo, que és als anys 80 a França, va haver-hi un gran debat sobre això, no? I és un debat que em va interessar en aquell moment i m'interessa ara. I crec que és bo de traslladar a la gent, al públic lector, no? Per tant, podem dir que l'estructura de la novel·la ja està present amb l'Arnau que està investigant i està empassat amb tots aquests temes que vostè ha dit i els recordo mínimament, fanatisme religiós, el desastre ecològic del tema dels residus, la pena de mort, la mala resolució de la caiguda del bloc soviètic, tot això té una importància en el llibre i és el que el porta a Barcelona, a Venècia, a l'illa de Rodes, a Londres... El que fa viatjar, no tant pels problemes aquests concrets, sinó per les vinculacions dels personatges amb la trama negra, però són personatges relacionats amb aquests problemes, no? Després en parlarem, però permeti'm una pregunta perquè bàsicament perquè la gent no vagi. No se m'espantin. Això és una novel·la negra. Aquí hi ha Joanot Martorell i el Tirant la Blanc, hi ha una persona que ha escrit que sap molt d'aquestes coses, però que ningú s'espanti, no es necessita cap tesi, d'haver fet cap tesi doctoral per llegir la novel·la, ho dic perquè a vegades podrien dir, però bé, és un tràiler psicològic, hi ha uns crims d'un odi ancestral, però tot està relacionat, i estem parlant d'una novel·la que es llegeix molt bé, tot i que té elements cultes, si m'ho permet dir-li, que ens remeten al llibre de Martorell. Clar, són elements que a mi personalment m'han interessat al llarg de la vida, no? I considero que com que van estar mal resolts, ara els estem patint, no? Parlàvem d'això del bloc soviètic. Què ens hem trobat amb la mala resolució del bloc soviètic? La guerra dels Balcans i la guerra d'Ucraïna. I espera't, que no s'ha acabat. Per tant, això serien uns exemples d'aquelles coses que es van fer horrorosament malament al segle XX i que ara d'alguna manera encara en rebem les conseqüències. Això no vol dir que la novel·la no sigui, evidentment, no hi hagi en la novel·la una trama negra que es va complicant i al final, doncs, poc o molt es resol. Vostè en alguna entrevista crec que ho ha dit. És una novel·la que es pot llegir com una novel·la, però no és només un divertimento. No, no ho vol ser. Hi ha una part, o sigui, la part... Diguem-ne que hi ha dues parts dintre del que és la trama d'Estrictament Negre, el que és la investigació que du a terme l'Arnau Julià, en què primer sí que sembla un divertiment, sí que sembla un caprici d'una persona jubilada, que li sobra el temps per tot arreu i que s'emboliquen coses que, en fi, perquè li venen de gust, no? Però aquest caprici, al final, veus que s'està complicant, la gent l'adverteix, la família, fins i tot la directora de tesi, li diu vigila, però ell està absolutament entregat a la causa, podríem dir, no? I bé, i després la cosa que primer semblava com
un divertiment, un passatemps, digue-li com vulguis, ell es veu que bé, que allò és molt més seriós del que primer es pensaven. I no és només una investigació policial, sinó fins i tot és una investigació acadèmica, no? També, ja n'hi ha una mica d'això, sí. Vostè adquireix un ritme narratiu àgil, però descriu molt i reflexiona a l'entremig. Això és una cosa que jo crec que és volguda, no? Sí, d'alguna manera el narrador sempre li ha donat un ideari. Vull dir, no és un narrador que explica i prou, sinó que en tots els casos, en totes les situacions aquestes que comentàvem abans, tant en la trama negra com en les trames, podríem dir, històriques, per dir-ho d'alguna manera, és un narrador que té opinió. De vegades pròpia, de vegades és la veu d'un dels protagonistes. Però no és un narrador escèptic, podríem dir. No? És un narrador implicat en la història, perquè la veu del narrador, que segons com hi ha un narrador en tercera persona, però segons com el narrador és en primera, per tant, és una opinió directa, ha d'estar implicat en el que explica, perquè és part del que s'explica també. Són crims d'odi ancestral, però l'empalament és molt bèstia, no? És molt bèstia, sí. A més, és una cosa que a mi em va sorprendre quan vaig començar a tractar el tema i enfocar-ho així, perquè jo em creia que era una cosa que venia precisament de l'època en què arrenca el llibre, o sigui, del segle XV, no? I no, això és vell com la humanitat. Vull dir, a les terres de Mesopotàmia, on va començar la civilització, l'escriptura, la literatura i tot això, ja es feia aquesta tortura terrible, aquest sistema d'execució absolutament animal, no? Perquè es tractava de fer patir a la víctima tant com poguessis, no? Perquè servís d'exemple, en fi, pels que vulguin seguir aquell camí. De vegades per raons purament criminals, però de vegades per raons purament polítiques. I això em va interessar en el sentit de veure com d'animals podem arribar a ser, que també en tenim referències més properes, perquè només cal anar a la Segona Guerra Mundial i tot el que va passar, no? Però que vingués de tan lluny, jo no ho sabia. I a mesura que vaig anar estudiant el tema, vaig veure que els reis assiris i els babilonis i tota aquella colla, això ja ho practicaven com aquell que surt a passejar pel jardí. No? I va ser el tirant com podia haver estat algun altre, o va ser a causa d'aquelles lectures de la pandèmia que vostè va llegir? Exacte. Això ho he llegit, la caiguda de Constantinoble... Va ser una coincidència de dues lectures alhora, en aquesta època, en aquells mesos tan difícils del confinament, no? Al març i l'abril de l'any 20, en què, com que tenies tot el temps del món perquè no sabies què fer, perquè les coses que normalment feies no les podies fer, jo què vaig fer? Doncs començar a llegir llibres diferents i tal. I em van coincidir a les mans un llibre de l'Steven Runciman, que és un estudi històric sobre fets molt importants del segle XV que van canviar la història de la humanitat, i per altre cantó, de 6 a 7 de la tarda, rellegia per caprici el Tirant lo Blanc, com he fet altres vegades a la vida, allò per refrescar-lo, no? I de cop i volta me'n vaig adonar que estàvem parlant del mateix, que eren dues històries paral·leles, una explicada des del punt de vista del rigor històric i l'altra explicada des de la ficció interessada. No? Sí, allò que vostè ha explicat alguna vegada, que Joan Martorell ens va fer guanyar batalles que segurament van perdre. Com tantes vegades hem vist al cine, no? Per exemple, allò, guerres que s'han perdut i després surten herois que guanyen la guerra que s'ha perdut en la realitat. Doncs el Joan Martorell el que va fer en la ficció, a través de la ficció, va ser guanyar la guerra que la cristiandat havia perdut a mitjan segle XV, no? I això em va cridar molt l'atenció perquè també vaig veure que era un fet que es anava repetint al llarg de la història i ho vaig posar a la bàscula, al costat del llibre del Runciman, perquè per parlar d'una mateixa cosa, fixa-t'hi tu els enfocaments diferents que se li podien donar. I a partir d'aquí, i a partir de la coincidència de que l'any 1953, que és quan hi ha el primer crim i tot això, es commemoraven 500 anys d'un fet clau en la història de la humanitat, vaig dir, aquí hi ha un filó, i aleshores vaig començar a estirar, senzillament.
Tindrem més llibres de novel·la negra? Espero que sí, de novel·la negra o de del novel·la. color que sigui, no ho sé, perquè ara ja m'he posat a escriure i no crec que pari, no? I bé, m'omple molt i m'il·lusiona molt, i després també el fet que es pugui fer arribar el que escrius al públic és una de les satisfaccions més grans que hi ha. No? S'ho ha passat bé. Molt, molt. Això és important. La gent que ho llegeixi també s'ho passarà molt bé. Espero que sí. L'assassí del tirant, Jordi Fernando Aloy, editorial La Campana, que no ho havíem dit, un llibre molt interessant, un llibre que és negre, un llibre que és novel·la, un llibre que és culte, però que no es necessita ser culte per llegir-lo i que passa realment molt bé. Jo només em queda felicitar-lo i agrair-li profundament que ens hagi vingut a presentar-lo, i si en fa de nous ja sap que aquí l'esperem. Moltes gràcies. L'assassí del tirant, de Jordi Fernando Aloy. Els hi recomano vivament. I també els hi demano que siguin aquí la setmana que ve, a la Ciutat dels Llibres.